algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. En un capítol anterior d'algunes històries dels Països Catalans vam explicar la més que incòmoda situació que li va tocar viure a la família del president Francesc Macià per culpa del bisbe Irurita que, com recordareu, a la mort del president es va negar a enviar capellans al seu funeral, així com a fer cap missa ni cerimònia per l'ànima del difunt. Va ser el cardenal Vidal i Barraquer qui va haver d'intervenir directament tot cridant a l'ordre aquell bisbe d'ultradreta i declaradament anticatalà. Avui, tal i com us vam prometre en aquell episodi, tornem a la figura de Francesc Macià, perquè les peripècies posteriors a la seva mort no us penseu pas que van acabar amb el seu enterrament aquell 27 de desembre de 1933. El president Francesc Macià va morir el dia de Nadal del 1933. L'endemà, el dia de Sant Esteve, els metges que el van atendre van embalsamar el seu cos. Abans, però, van extreure el cor del president i el van guardar dins d'un recipient de plom ple de formol. Segons s'explica, Joan Esculles, biògraf de Francesc Macià i de Josep Tarradellas, fou Ventura Gassol, home de confiança de Macià i al mateix temps conseller de Cultura, qui va demanar d'extreure-li el cor al president català. Tal i com diu Esculles, era una idea romàntica, inspirada per la dinastia dels Habsburg. Els seus reis, entre els quals l'arxiduc Carles d'Àustria, s'enterraven embalsamats, però amb el cor separat. Tots els cors s'exposen a la capella dels cors de l'església dels Agustins de Viena. Efectivament, si ens posem en el context de l'època, hem de dir que la pràctica de guardar alguns òrgans dels personatges il·lustres i carismàtics no era gens estranya. Ni en aquells anys, ni encara menys, i com hem vist en èpoques anteriors. Com va recordar el propi Josep Tarradellas, de qui tot seguit parlarem, un exemple d'aquesta pràctica també fou el músic Frédéric Chopin. El seu cor es conserva a l'església de la Santa Creu de Varsòvia, dins d'un pot de vidre ple de conyac. I encara podríem parlar dels ulls d'Albert Einstein, que es conserven a Nova York, o del cervell de Lenin, conservat a Moscou. Tornant a Francesc Macià, hem de dir que el seu cor, guardat en aquell recipient de plom, es va dipositar a la caixa forta del Palau de la Generalitat fins que l'any 1939, amb la caiguda imminent de Barcelona en mans de les tropes franquistes, Josep Tarradellas, la seva família i com tants i tants altres catalans es veuen obligats a exiliar-se. De viatge cap a l'exili, el conseller de la Generalitat Josep Maria Esbert se'n va endur amb ell el cor de Macià i un cop arribat a Sant Rafael, a la Costa Blava, el lliura a la família Tarradellas. Sens dubte, els Tarradellas s'havien pres ben seriosament el seu paper com a custodis del cor del president més carismàtic de Catalunya, ja que quan van haver de marxar de Sant Rafael a Sant Martín-le-Beau, el cor de Macià també va fer el viatge amb ells. Pocs anys després, Hitler escampava el terror per Europa i la família Tarradellas, tot veient que la caiguda de França a mans del nazisme era una qüestió de dies, va decidir de fugir cap a Suïssa. Abans de marxar, però, el pare de Josep Tarradellas, Salvador Tarradellas, va agafar el cor de Francesc Macià i se'l va endur a un camp de vinyes, tot i que altres fonts parlen d'un bosc, i el va enterrar en un lloc secret. En acabar la Segona Guerra Mundial, els Tarradellas tornen a Sant Martín-le-Beau i el futur president del cèlebre Ja soc aquí decideix de desenterrar el cor de Macià i dipositar-lo en una caixa forta d'un banc de Tours. Però la tranquil·litat va durar tot just uns 20 anys. L'any 1965, el director d'aquell banc de Tours va trucar per telèfon Josep Tarradellas per parlar sobre aquell recipient del qual desconeixia el contingut. I és que l'urna regalimava una substància que, m'imagino jo, deuria ser força desagradable tant pel seu aspecte com per l'olor.
A més, segons el director del banc, a la caixa forta també hi havia una altra documentació important que podia quedar tacada d'aquell líquid. Tarradellas, que en paraules seves considerava el director del banc un reaccionari, hi va anar a recollir l'urna. I durant una pila d'anys, Tarradellas va tenir guardat el cor de Francesc Macià. Amb la mort del general Franco i la restauració de la Generalitat, Josep Tarradellas torna a Catalunya l'octubre del 1977. I tot just 2 anys més tard, l'octubre de 1979, l'exmonjo de Montserrat, Jordi Vila Abadal, retorna al cor de Francesc Macià a Catalunya, donant per finalitzat aquell periple de 40 anys viatjant per Europa del cor del president català. El president considerat per molta gent com el més carismàtic del nostre país. Benvolguda audiència, ens retrobem ben aviat aquí amb una nova història dels Països Catalans. Recordeu que ens podeu seguir al Twitter del programa @historiesppcc. Que acabeu de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans. Episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.